Latte art. El latte art és la tècnica utilitzada per fer dibuixos amb la llet emulsionada sobre el cafè. Per aconseguir el dibuix, l'inici és comú en tots els dissenys. Partim d'una tassa amb cafè i una gerra de llet emulsionada. Situem la gerra a una certa distància del centre de la tassa. L'anem inclinant a poc i, per efecte de la gravetat, només en sortirà la llet, amb la qual omplirem 2/3 parts de la tassa. A continuació, apropem la gerra a la tassa i fem uns moviments lleugers perquè surti la crema, que per gravetat s'estabilitzarà sobre el cafè per crear les formes. El catàleg de possibles dibuixos de latte art és molt ampli. Els dissenys bàsics són la tulipa i el cor, o els dibuixos fets amb punxó. Dibuixem una tulipa. Situem la gerra a la vora externa, la baixem i, sense aturar-nos en aquest punt, fem una pausa i repetim el procediment unes 5 vegades. Per acabar, aixequem la gerra i retrocedim. Per fer un cor, situem la gerra al centre de la tassa. Mentre la baixem, fem uns moviments lleugers i, per acabar, l'aixequem i retrocedim. Es poden fer dibuixos atractius i senzills només amb l'ajuda d'un punxó i en menys de 30 segons es pot decorar un cafè de manera sorprenent i divertida. El latte art requereix pràctica, però és un atractiu addicional per a la satisfacció dels clients.